Soc Lluís Hortalà, l'artista d'aquesta exposició, Posar el dit a l'ull, a la Fundació Vilacases, a l'Espai Volart. És una exposició que va sobre les aparences, el trompe-l'œil, que diuen en francès, en català el mot no existeix, i sobre les muntanyes, que és una mica la meva experiència de tot quan era alpinista. Aleshores, és una exposició que va sobre les aparences, sobre el que mirem i com mirem i la manera en què les aparences ens poden enganyar o ens poden donar una informació a vegades equivocada o tensa. Hi ha unes obres que són obres des dels anys 90, que són unes obres que estan relacionades amb la mirada, i després hi ha tota una sèrie de treballs relacionats amb la meva experiència d'alpinista, que són uns dibuixos, hi ha escultures i un vídeo, i després hi ha tot el treball actual, que és el treball que estic fent sobre pintura antiga i sobre museus i relacionat una mica amb conceptes més humans, com pot ser el poder, pot ser les institucions, etc. Això és una mica el muntatge del treball.